Cor fidel. A una dolor que val d'allà del seny, fa només l'impossible cara tendre. El pur palau esdevingué pedreny, els murs són aire, el teginat és cendra. I lladre d'aquest lloc desposseït, palpant caient a poc alçant-se, el descoratjament roda en la nit, rapisser del record i la frisança. Jo sé d'on ve l'inesgotable foc que animarà la morta polseguera. Veig l'últim monument en l'enderroc. Jo pujaré sense replans d'espera cap al camí de l'alba fugissera, pel tros d'escala que no mena enlloc.